Per cert, que Donald Trump ha confirmat avui la seva intenció d'optar a la reelecció en 2020. El president nord-americà ha confirmat la notícia durant una entrevista en la qual també ha destacat que no hi ha rival entre els possibles candidats del Partit Demòcrata. Trump ha assegurat que tothom li demana que torni a ser president i que no veu rival capaç de fer-li front.